en Joan, la Briana, en Juan Carlos i la Cristina, en el seu somni de fer un Erasmus, van tornar a un lloc que els resultava molt familiar. Uau, quin viatge ens faríem! Estaria molt bé, la veritat. Seria un Erasmus espectacular. Però sabeu què m'agradaria fer després de visitar tots aquests països? Trobar l'última dècima del número pi? Guanyar la pilota d'or de futbol? Portar les joies d'alguna actriu famosa? No, m'agradaria tornar a un lloc on ens hem sentit com a casa durant tota la nostra vida. La veritat que amb aquest viatge hem après moltes coses. Que on viatgem, allà on hi siguem, podem sentir-nos com a casa. I que el que ens fa sentir-nos com a casa són les persones que ens fan sentir bé, que estan al nostre costat i que ens estimen. Per cert, us imagineu que poguéssim somiar una mica més? Podríem somiar que els nostres companys i companyes poguessin tornar a estar tots junts aquí. Us ho imagineu? M'agradaria que aquest somni es pogués fer realitat. Aquí hay poco café. Siento como en otra plaza de la estar solito en casa, se va a culpar de tu piel. ¿Será que me ha hecho mayor, que algo nuevo ha tocado este mundo para que Peter se largue? Tal vez viva ahora mejor, más años más tranquilo en mi interior. Que campanilla te cuide, te guarde. A veces gritas desde el cielo queriendo destrozar mi calma. Vas persiguiendo como un tren para ese relámpago azul. Ahora me gritas desde el cielo, pero te encuentras con mi alma. Conmigo ya no entiendes nada, parece que el amor me calma.
vas persiguiendo como un tren para darme ese relámpago azul. Ay, me gritas desde el cielo, pero te encuentras con mi alma. Conmigo ya no entiendes nada, parece que el amor te calma. Calma. No te marches, creceré. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies, de veritat, per estar aquí un dia més, un any més, al nostre pregó. Molts de nosaltres portem 14 anys veient pregós, 14 pregons, i per mi ha sigut molt especial, molt emocionant poder fer el nostre pregó. Agrair a tothom, de veritat, tothom que està aquí, ha sigut part indispensable d'aquest pregó. Sense ells no hi seria el que he sortit allí. Perdó. Sense ells no seria el que ha sortit i estic molt content. Ho hem fet de puta... Perdó. Ho hem fet molt bé. Però sobretot agrair que sense l'ajuda de 4 persones, entre hores, no podríem tenir tots els acurats, tots els balls, sense l'ajuda de la Cecília, l'Albert Cocera, la Lídia i la Cristina. Moltes gràcies per les hores, per Cocera, per pedaç de guió que ha fet, que sense ell això no seria la meitat de la Cecília pintant la Lídia, les 3 aquí a currar, i la Cristina, bueno, tots els migdies fent balls, ajudant, fent una feina que sense ells no podríem estar aquí avui. Moltes gràcies, de veritat. Només dic, amb aquest pregó queden inaugurades les festes de la Llum 2024! ingeniería